hem vingut a presentar un escrit en el síndic de Greuges en relació a la retallada de retribucions per aquest 2013 que el govern de la Generalitat ens vol imposar. Entenem, en aquest escrit entenem una sèrie d'aspectes que ha vulnerat el govern, aspectes molt greus, aspectes d'il·legitimitat, d'il·legalitat, d'immoralitat, d'increïble, perquè és una mentida que es pugui fer d'aquesta manera, una retallada que ha d'afectar directament a 200.000 treballadors per un import de 375 milions d'euros, es fa sense aportar ni un sol full, ni una sola xifra, ni una sola dada, ni un sol document. Això és una via que trenca qualsevol principi democràtic d'informació i d'una sèrie de consideracions que nosaltres aportem al síndic de Greuges. El síndic de Greuges ha de vetllar per una bona administració i això és el que la UGT li demana, una bona administració. Entenem que el govern s'ha saltat la negociació col·lectiva, un principi prou important, emparat constitucionalment en l'Estatut d'Autonomia, se l'ha saltat absolutament, ja us dic, no van aportar ni un sol document ni una sola xifra, no van voler escoltar, realment no van negociar res, van imposar. Entenem que això s'ha vulnerat, nosaltres li expliquem al síndic de Greuges com ha anat. Entenem que també s'ha vulnerat el principi de legalitat pressupostària. Penseu que la llei de pressupostos és la llei més important, és la que marca les directrius de govern durant tot l'any. Estem en un moment de pròrroga pressupostària i un govern sortit d'unes urnes el 25 de novembre, un govern diferent al que hi havia l'any 2012, amb un Parlament diferent, tal com ha volgut la ciutadania de Catalunya, vol utilitzar una pròrroga d'un pressupost que entenem que ja no queda legitimat per aquest any 2013. Aquesta situació considerem que també és prou greu perquè s'han saltat al Parlament com l'òrgan més important de representació de la ciutadania de Catalunya. Això també li insistim en el síndic de Greuges que vetlli per la legalitat i la legitimitat d'aquest aspecte tan important. També s'ha vulnerat el principi de transparència al qual està obligat el govern. El govern ha de facilitar a la ciutadania en general i als representants dels treballadors, si realment es vol negociar i es vol ser una administració democràtica i transparent, té l'obligació d'aportar la informació que se sol·liciti, informació pública, hauria de ser pública, i que quan no la porta entenem que és per un motiu de secretisme, de voler amagar dades.